Després de molts anys de voler visitar Extremadura, per fi ja hi som. I comencem per l'Augusta Emèrita, que no és altra que la ciutat de Mèrida. Mèrida va ser fundada l'any 25 abans de la nostra era per l'emperador Romà August, com a colònia de descans per als soldats llicenciats durant les guerres càntabres. La seva ubicació a prop del riu Guadiana era ideal pel seu clima. August va anomenar Mèrida capital de Lusitània, una província a cavall entre les actuals fronteres de Portugal i Espanya. Començarem el dia visitant una de les zones Patrimoni de la Humanitat de Mèrida, com són l'amfiteatre i teatre, el Columbari, Casa del Mitreu i el Museu Arqueològic, per després continuar la ruta fins a acabar el dia. I demà ja continuarem. Ara estem entrant a la zona de l'amfiteatre. La seva construcció es va planificar juntament amb la del teatre. Va ser inaugurat a l'any 8 anterior a la nostra era. Aquest edifici estava destinat a les lluites entre gladiadors, entre feres o entre home i feres, que al costat de les carreres en el circ van ser les preferides del poble romà. L'amfiteatre té forma el·líptica, amb 16 portes que s'obren a l'exterior de la façana. Les graderies o caves tenen espai per 14.000 persones. Al centre de la sorra es va cavar una gran fossa coberta en forma de creu, que va posar-se com a magatzem o per les gàbies dels animals. Al costat de l'amfiteatre ens trobem amb el Teatre Romà, promogut pel cònsol Marc Vipsani Agripa, segons una data inscrita en el propi teatre. El teatre ha sofert diverses remodelacions, la més important cap a l'any 105, en època de l'emperador Trajà, que és quan es va aixecar el front escènic actual. Va ser abandonat al segle IV, després de la oficialització en l'Imperi Romà de la religió cristiana, que considerava immorals les representacions teatrals. I l'edifici va ser cobert de terra durant segles, i la seva única part visible van ser les grades. La construcció de teatres a l'antiga Roma responia més a interessos polítics que als gustos del poble romà, que preferia anar al circ a veure carreres de carros i a l'amfiteatre a veure la lluita entre gladiadors i animals. Els teatres més carrers servien per fer-se propaganda als polítics mitjançant els missatges que des del seu escenari es podien transmetre. A dia d'avui resulta incomprensible que durant tants de segles el teatre romà de Mèrida romangués enterrat i oblidat, i fins que no va aparèixer a Mèrida en una visita de treball la important actriu i directora teatral Margarita Xirgu, nascuda a Molins de Rei, Barcelona, ella va tindre clar que aquestes ruïnes no podien quedar-se com simples ruïnes. Aquest teatre havia de tornar a ser un teatre, i no va parar de buscar suport per poder fer Medea en un text de Sèneca, traduït per Miguel de Unamuno, que va tindre lloc el 18 de juny de 1933, i des d'aleshores cada any es fa el Festival de Teatre de Mèrida. Ara estem entrant a la zona de la Casa del Mitreu, que es coneix amb aquest nom per la seva proximitat amb les restes d'un possible temple dedicat a Mitra. La casa està situada a extramurs de la ciutat romana i es va construir a final del segle I o a començament del segle II. Les seves dependències es distribueixen al voltant de 3 patis
que articulen la vida de la casa i proporcionen llum i ventilació. Està pavimentada amb un dels mosaics més interessants apareguts a la ciutat. El mosaic cosmològic s'hi personifica la concepció del món i de les forces de la natura que el governen. Des de la casa del Mitreu, a través d'un llarg corredor flanquejat per xiprers, s'arriba a un espai obert on es troba l'àrea funerària del columbari, on es mostren els diferents tipus de ritus funeraris i les diverses formes que han tingut els emeritencs de recordar els seus morts al llarg de la història. Un columbari és un edifici funerari romà associat al ritu d'incineració. Eren sepulcres familiars que sovint acollien els lliberts i fins i tot a tots els esclaus de la família. Després de la visita a casa del Mitreu, ens desplacem al Museu Nacional d'Art Romà de Mèrida, que va ser inaugurat el 19 de setembre de 1986 en el seu emplaçament actual. Aquesta obra del prestigiós arquitecte de Tudela, Rafael Moneo Vallès, que amb les seves dimensions colossals, l'ús reiterat de l'arc de mig punt i l'ús de maó i formigó, recrea els grans edificis de la tardoromanitat, com les termes de Dioclecià de Roma o el mausoleu de Gordià a Tessalònica. A l'interior del museu podem admirar una de les millors col·leccions d'escultura romana i de mosaics de la península. A través de la visita a les sales comprendrem com funcionava una gran ciutat romana i com des d'aquesta s'administrava una vasta província, la més occidental de l'Imperi Romà. Ara, al sortir del museu, anirem a dinar i després continuarem amb el circ. Aquest circ és l'edifici més gran que van aixecar els romans per espectacles públics a la colònia d'Augusta Emèrita i un dels més importants de tot l'imperi. També un dels més grandiosos, les seves dimensions ho certifiquen, 400 metres de llargada per 96,5 d'amplada, igual que la seva cabuda, que va poder ser de fins a 34.000 espectadors. A més, és un dels pocs circs romans que encara avui es poden contemplar en tota la seva planta. Després del circ, visitem l'antic fòrum romà de mitjans del segle I. Té un pòrtic revestit de marbre i els entaulaments estan sostinguts per grans columnes corínties i sobre elles descansa un àtic amb metòpers en què s'alternen medallons amb caps de Júpiter més altres figures de marbre repartides per la plaça. Continuem pel mateix carrer i arribem al temple de Diana, que en realitat estava dedicat al culte municipal de la ciutat romana, seguint la configuració habitual dels temples clàssics grecoromans. A la sala interior del temple es va construir el Palau del Comte dels Corvos, un immoble que en part ha assegurat la supervivència de l'obra romana. Continuem baixant pel mateix carrer Sagasta i anem a parar davant del Palau del Govern d'Extremadura, que està adossat a l'Alcazaba, que és el que ara volem visitar, que encara que és de construcció musulmana, també té restes romanes.
L'alcassaba va ser construïda per Abderramán II l'any 835, com a bastió per controlar la ciutat, que des de l'any 805 s'havia rebel·lat contínuament contra el domini emiral. Això la converteix en la fortificació musulmana més antiga que es conserva a la península Ibèrica i està declarada Patrimoni de la Humanitat com a part del conjunt arqueològic de Mèrida. Al seu interior hi ha una cisterna subterrània d'aigua filtrada del riu Guadiana, a la qual s'hi accedeix per una doble escala. Dins destaquen les pilastres reaprofitades d'algun edifici visigot, la decoració del qual en relleu consta de columnes als seus laterals i motius vegetals. El pont romà de Mèrida és considerat el més llarg de l'antiguitat. Des de la fundació de la colònia Augusta Emèrita, la ciutat es va constituir com el centre més important de la xarxa de comunicacions de l'oest de la península Ibèrica i per ella hi passava la famosa Via de la Plata. Bé, per avui ja en tenim prou i tornem a l'hotel a descansar. I demà pel matí ja continuarem. Avui anirem a Badajoz, però abans volem acabar la nostra visita a Mèrida visitant l'Aqüeducte dels Miracles, que està a tocar de l'estació, i després marxarem amb tren cap a Badajoz a passar el dia. Aquesta conducció transportava l'aigua des de l'embassament de Proserpina fins a Mèrida. L'obra era subterrània fins a arribar a una piscina llimària o dipòsit on es decantava l'aigua de les impureses que arrossegava. Des d'aquest punt s'aixecava un potent aqüeducte que salvava la vall del riu Albàrregues. Els seus esvelts 73 arcs es van realitzar combinant granit i maó. Ja se'ns ha fet l'hora d'anar a agafar el tren. Així que ho deixem aquí i ja continuarem amb un altre vídeo.